Avui anem a fer un petit abordatge sobre els estudis d'escrivint a l'Opus 8, concretament el número 2. Veiem la correlació entre l'element de la dificultat tècnica versus l'element de la interpretació, inspirada molt en la influència de Frédéric Chopin, també aquest element romàntic, sobre l'estudi de concert i d'escrivint en particular. Deixem aquest fragment i passarem amb un anàlisi a posteriori.